Ja està tot a punt per la Fira Borges Motor, el certamen dels vehicles d'ocasió i maquinària agrícola de la capital de les Garrigues, que tindrà lloc del 21 al 23 de maig al Parc del Terrall. La pilot mollerussenca Ares Lahoz s'encarregarà d'inaugurar la fira, que tindrà 3.000 metres quadrats d'exposició i més de 150 vehicles. Els vehicles que s'han esforçat vostès tindran perfectes condicions, amb un tracte personalitzat des dels mateixos concessionaris. També hi ha una proposta interessant a nivell de maquinària agrícola. I en aquesta ocasió doncs, també tindré la vessant del vehicle elèctric o híbrid que estarà molt present en aquesta fira. Molt contents de poder tornar a iniciar una altra vegada la quarta fira, ja que l'any passat va ser un punt bastant gran, després de tot el que hem aconseguit, que ha costat molt, i a veure si podem vendre força vehicles i activar l'economia. Des de Diputació doncs, també donem tots aquests suports a fires, pensem que és molt, molt, molt important, i sobretot a les ciutats més petites, doncs aquests ajuts no? Per poder dinamitzar al final les empreses.